Bon dia! Dia 6, creuant Catalunya des de l'extrem sud fins a l'extrem nord. Nit curta, massa curta, tranquil·la, com sempre, però entre que estava un lloc així una mica raro i que he dormit poques hores, m'he despertat amb son. Tinc son ara. Però bé, he recollit i en aquest poble hi havia dues esglésies. Una que estava a baix, que estava enmig del poble, i l'altra que estava a dalt de tot, que és on he estat. Només s'hi podia accedir a peu per unes escales, per tant, era impossible que ja vingués a molestar-me ningú. Era un lloc perfecte. Bona temperatura i inclús m'he tapat una mica amb el sac i tot. Des que vaig arribar ja a la nit fins aquest matí, no m'he trobat a ningú en el poble aquest. Només els gats. I res, no he pogut omplir aigua perquè era no potable, però com a mínim m'he rentat la cara. Caminant per la carretera avui, però ja serà una de les últimes dels propers dies, perquè toca muntanya. Però primer he d'arribar a Àger. Són 12,6 quilòmetres, dels quals ja he fet 4, previ pas pel port d'Àger i tot pujada. Port d'Àger. Darrere meu, el Montsec, el primer repte muntanyenc de tota la travessa. Acollona, una mica, pujar fins allà dalt. Bé, ahir us vaig dir que si estava content o no per pujar les muntanyes, no? Ara m'enrotllaré una estona. Mireu, quan tu estàs caminant en pla, tu no fas gaire exercici de cardio. Tu el que fas és, camines això a 5 km per hora, com a molt, a menys que li fotis molta canya o comencis a córrer, que no és el cas. Camines a una velocitat com baixa i això no augmenta el cardio. Això el que fa és que no augmenti la teva freqüència cardíaca i tampoc et cansis molt ni suïs molt, no t'afecta tant la calor. Llavors, quan puges una muntanya, el que passa és, per una part, estàs més alt i en principi passa més aire i fa menys calor, per tant, farà menys calor aquí que a Lleida, és cert, però per l'altra banda augmentaran molt més les meves pulsacions perquè estaré pujant i la calor m'afectarà més. Per tant, jo no sé fins a quin punt, ho haurem de descobrir, no sé fins a quin punt serà viable amb aquestes temperatures començar a fer desnivells considerables. Pateixo una mica per això, la veritat. Ara estava escoltant la ràdio, estava escoltant la Mònica Usart de RAC1 dient que avui baixarien una mica les temperatures a Ponent i pujarien a Girona i Barcelona. Però que la baixada seria irrisòria, per tant farà bastanta calor com ahir. No tanta com ahir perquè aquí a la Noguera, per cert, en Canviat de comarca, estem a la Noguera, doncs no fa tanta calor com el Segrià, però igualment serà bastant bèstia. És una mica tard, ara he parat aquí a esmorzar al port perquè, mira, estava fatigat i necessitava parar perquè ja no podia més. I m'he trobat una desagradable sorpresa. A partir d'aquí hi ha dues maneres de baixar a Àger. Una, per la carretera, que no ve de gust, i la segona és per un camí, que hi ha un camí que baixa. M'apropo a l'inici del camí i em trobo això. Em trobo que està completament recrescut. No hi ha camí. Sí que n'hi ha, però sota les herbes aquestes. Jo no puc passar, no vull passar per aquest tipus de camins tan recrescuts. Perquè, en fi, ja no trobes el camí i a més, pot haver-hi paparres que et toquin tota l'estona a les cames o, en fi, és desagradable. Per tant, avançar una mica més per la carretera, a veure si trobo alguna altra manera de baixar. Si no, doncs res. Pateixo una mica per tota la resta de camins que em venen a partir d'ara, perquè què ha passat? Doncs aquest any ha plogut molt i al ploure molt, tot el que és les herbes i tal, ha crescut, evidentment. I pateixo perquè la resta del camí sigui també així recrescut. Ja ho veurem. He aconseguit enganxar el camí una mica més endavant. Toca trobar els pals de trekking per primer cop i baixar a Àger. Dos i mitja de la tarda, a les afores d'Àger, al darrere meu, el Montsec. Bé, he estat una bona estona, com sempre, menjant, hidratant-me, editant el vídeo i res. He arribat, la veritat, que una mica desanimat a Àger per la fatiga, la son, la calor i per haver escoltat tot això a la ràdio, no? Que fa tanta calor. Però hi ha hagut un canvi radical dels aconteixements. Ho veieu?
Núvol! Núvol! No només núvol, sinó que ha plogut durant un minut. Mentre estava al bar, ha plogut. Això canvia completament la cosa, perquè si ara mateix no està donant el sol, i més o menys, està bé, puc caminar. Si estigués caient el sol a sac, jo crec que no podria. Per tant, he dit, vinga, aprofitem aquest núvol i sortim. Fins aquí la part bona. La dolenta quina és? Bé, vaig molt carregat. Primer d'aigua, perquè, tal com diu la muntanya, món sec, doncs no trobarem aigua, vaig ben carregat. I després, menjar. He passat pel petit supermercat que hi ha a Àger, ara surt el sol, i he comprat torró, bé, tot això que veieu en pantalla, perquè fins d'aquí 2 dies no tornaré a passar per cap altre poble. Bé, sí, passarem per un parell de micropobles que no tenen ni bar, ni supermercat, ni res. Fins al Pont de Suert, ja res. I bé, no només això, sinó que potser tampoc tinc massa cobertura. No ho sé. En qualsevol cas, ara ve una pujada de 1.000 metres de desnivell positiu. Tal com ho sentiu. Porto 5 dies o 6 caminant en pla i ara toca superar el Montsec. Bueno, espantat una mica. Sí! El Pedró, 1.535 metres, punt culminant del dia d'avui. Que dur! Quina pujada, Déu meu! Des d'allà venim, Àger, més o menys. I el que ens espera ara, els Pirineus, la Vall d'Aran, darrere aquelles muntanyes. Veig neu des d'aquí, a l'Aneto. Sí, allò és l'Aneto, no ho veieu vosaltres, però jo sí. Bon aire, bon vent, i ara ha baixat el Montsec fins a Sant Esteve de la Sagra. Som-hi! Bueno, sortint de Sant Esteve de la Sagra, he descansat una mica. Són les 7 de la tarda, ni una ànima, tu. Bé, sí, una ànima sí, un gos. La baixada s'ha fet, no he gravat gaire, s'ha fet feixuga, però bueno, depèn de l'estona. Hi havia estona molt de pedra, hi ha estona que passava per Alzinars, estona per Pinars, estones que plovia, com ara, que plou i fa sol, i estones que no. Bé, queden... Mira, portem 28 quilòmetres i queden 10. Això són 2 hores i pico. I, bueno, és fins a un lloc arbitrari que jo m'havia marcat com per fer aquesta etapa i demà una altra, no? Podria per abans, és un lloc així per acampar random. Ja ho veurem, però no, en principi faré el planificat. Actualització 8 de la tarda, queden 6 quilòmetres, repeteixo el que estic repetint tot el dia, cansat, però no és tant cansament, és que tinc son. És que ahir vaig dormir fatal i, bueno, clar, no estic dormint el que toca i tinc son acumulat, em vaig dormint pels camins, quasi. Actualització 9 de la nit, queden 2 quilòmetres. Agradava la passejada per aquesta serra de nom desconegut entre l'Alta Ribagorça i el Montsec, que és on estarem avui i demà. Molt agradable el passeig, camins tranquils, boscos, passa l'aire, anem per una carena... Molt bé, tu, però ganes d'arribar ja. Molt bé, doncs ja ho tenim. Acamparé aquí. Està bé aquest lloc perquè està bastant a prop del camí, de fet el veig per aquí, però està col·locat de manera que no ens veuran, és impossible. Està sota un arbre, el terra, bueno, és pla,
i el terra té pinta que estarà suficientment flonjo com per poder clavar la piqueta, que a vegades en terres secs com aquest d'aquí és complicat, però aquí millor. Bé, abans de muntar, resum, quasi 39 quilòmetres, Déu-n'hi-do, perquè han sortit 1.600 i pico de desnivell positiu. Buah! Avui ja sí que hem entrat amb força a la muntanya. Cafès... cap. Cafès cap avui. Refrescos, 2 només. Bars, 1 climatitzat. Mal, atenció, perquè m'ha sortit un nou dolor, van sortint coses noves. A la part del darrere, del taló esquerre, em fa mal. És un mal que normalment jo no havia sentit. No sé si és el taló d'Aquil·les, no ho sé. No és greu, però ha anat i venint durant el dia. No sé, espero que no sigui res. Animals salvatges cap. I en general ha sigut un dia, al final bé perquè quan he començat estava molt pessimista. Tenia pensaments dolents, ja m'enteneu el que vull dir, Però mira, al final sembla que s'ha arreglat, Veurem els pròxims dies, perquè venen dies durs. Val, vaig a muntar la tenda i fem una foguera. Bueno, doncs ja està. Avui, per cert, hem canviat un altre cop de comarca, hem passat de Noguera al Pallars Jussà. Paraules majors. Segundo, decir que Pello7777, que es un seguidor del canal, me dio 5 euros hace unos cuantos vídeos para que en esta travesía me tomara un pincho de tortilla y una Coca-Cola. Y así he hecho. Hoy en el bar de Àger me he tomado ese pincho y esa tortilla. A tu salud, muchas gracias. I ara sí, encendrem la foguera i respondré a alguns dels vostres comentaris i preguntes. Primer de tot, el tema dies. Clar, jo vaig dir al principi que ho faria en 8-9 dies. Això no és correcte. Perquè jo vaig plantejar això quan em feia les meves etapes al MAPI, dient que l'etapa 1 l'anomenava etapa 0. Perquè, clar, el dia 1 caminava 14 quilòmetres només, llavors la comptava com a etapa 0. Però aquí al YouTube estic dient com a etapa 1, 2, 3, he començat així. Per tant, seria més correcte dir que ho faré en 9-10 dies. Però, vist els aconteixements dels últims dies, en 9 dies no serà possible. No serà possible. Per tant, serà 10 o no serà, perquè també no les tinc totes de poder acabar. És a dir, aquest diumenge serà l'últim dia, i l'últim vídeo el tindreu dilluns dia 30. Què més? El Josep Massaguer em comenta que passaré molta calor per la conca de Tremp. Doncs no, potser passeu calor, però no perquè passi per allà. Va, la meva idea, o sigui, per travessar aquesta zona de sud a nord hi ha 2 maneres. Una era anar entre els 2 Montsecs, hi ha el Montsec de Rubies i el Montsec d'Àger, i entremig hi ha un congost molt estret per on passa una carretera. I podria anar per allà, així no he de travessar el Montsec per on he passat i baixar, no? Però clar, quina és la gràcia de fer tot el dia carretera? Vull dir, no té cap mena de sentit. A part, aquell congost és molt estret, no hi ha voral i deu ser molt desagradable caminar per allà. I, com tu dius, caminar pel fons de vall fa calor i a més no és tan maco, no? Llavors, quan vaig plantejar la ruta, vaig decidir que no passaria per allà i passaré per on passarem demà. Demà passaré, com he dit abans, per la serra aquesta d'aquí, tindré vistes de la conca de Tremp, del pantà de Tremp, que ja he vist avui, i passarem per dalt. I tu diràs, ostres, no trobaràs aigua, Enric, perquè clar, si vas per una carena no trobaràs aigua. Doncs, bueno, me les he apanyat per trobar 2 punts d'aigua demà, en principi. També em pregunten si no em fa por fer la transcaucàsica pel tema sanitari de fer-ho a l'estranger. Doncs no, em faré una assegurança de salut, igual que vaig fer a Suïssa, privada, de viatge, i ja està. Em pregunten si recomano aquest matalàs que tinc. És el Situ Summit Insulated. No el recomano actualment. Quan el vaig comprar estava molt bé, però ara hi ha opcions més còmodes, més càlides i més barates per menys pes. Per tant, no té massa sentit comprar aquesta. Jo la tindré fins que s'empunxi, perquè no està mal. I per últim em pregunten com he fet el track. Doncs, com sempre us dic, el faig amb l'aplicació MAPI, que és la millor, i anar mirant sobretot els punts d'aigua i els quilòmetres que em doni per fer-ho en 9-10 dies i anar de punt d'aigua a punt d'aigua, que de moment estan sent tot pobles. Ja arribarem a fonts, a rius, el que sigui, però de moment tots els punts d'aigua estan sent a pobles, llavors anar concordant.
després intentar no sempre anar per carreteres, per camins, i després els punts particulars, com aquesta serralada que estem ara, que potser era més interessant, com he dit, que passar per la Conca, i també el tema de com entrar a la Vall d'Aran, no? Perquè, clar, com entres des del sud? Hi ha el túnel i hi ha les muntanyes gegants, no? Ja ho veurem, ja ho veurem. Avui és dimecres, queda dijous, divendres, dissabte, diumenge. 4 dies. Fins demà.